Des de l'atenció primària, en termes de qualitat i seguretat, el que han fet en els darrers mesos és equips de 2 llevadores, de manera que la dona embarassada veurà 2 llevadores durant el transcurs del seu embaràs i el postpart. D'aquesta manera, el que fem és fomentar la fidelitat i seguretat i confiança de l'usuari cap a nosaltres. Per tal de millorar i unificar tota la informació i l'atenció a la lactància durant l'ingrés a l'hospital, realitzem diverses edicions d'una formació específica en lactància materna dirigida a tots els professionals que atendran les mares i nadons durant el seu ingrés a l'hospital. Després també realitzem un seguiment i coordinació amb atenció primària. Un cop acabat el part, tot l'equip col·laborem en passar la pacient al llit. Todos los profesionales llevamos la identificación correspondiente y nos identificamos a las pacientes a su entrada al paritorio. Des de l'atenció primària intentem fomentar el que és la transversalitat primària-hospital. En el paritori nou tindrem els boxos lo suficientment grans com perquè tant el pacient com el personal sanitari tinguin una bona mobilitat. A l'Hospital Joan 23 tenim en marxa una consulta de llevadora on les dones podran venir a donar el seu pla de part i on els explicarem les seves expectatives si es poden correspondre a la realitat que nosaltres oferim. Des de l'hospital es coordina amb atenció primària quan la dona ja ha tingut el seu bebè. Són unes cites que es diuen alta precoç. Aquesta dona també serà informada de tots els grups de postpart i lactància i totes les visites de llevadora als nostres asirs. Aquí a l'Hospital Joan 23, l'equip de llevadores fem unes sessions un cop al mes per que les dones que vulguin atendre els nadons al nostre hospital es puguin informar de què és el que fem a l'hospital, com són les instal·lacions i poder resoldre els dubtes que tinguin. I a part també el que fan és conèixer de primera mà a les llevadores que estaran en el moment del part. La dona embarassada farà classes de preparació al naixement al nostre CIR, Camp de Tarragona. Són 7 classes, que cada classe té una temàtica específica i les llevadores han de seguir totes el mateix temari, de manera que la dona, quan vagi a l'hospital, tingui unes expectatives reals del que suposa el seu part i el seu control de l'embaràs i postpart.